Bueno, sóc el Joan, i aquest són els Tabalots, i això és la Ruta de la Locura. Hola, què tal? Avui estem aquí gravant la segona pel·lícula del dia, El Camino de Santiago 2, en busca de la fuente del vino. La fuente del vino. Perfecte, no gràcies trobar-la. Hashtag... En principi diuen que està a prop, però si està a prop no arribarem a Estella. El camino de Jaime Yaya, si està prop. Tindrem un problema bastant sèrio, però bueno, ho intentarem. Molt bé. És a dir, arribar a trobar-la i arribar al lloc. Tot i que jo tinc un turmell que ja m'està fent coses rares. Sí, bueno, jo vaig amb la pollofota i... això. Pues res, ja està tot dit, tu. Segona etapa del camí, la primera va estar prou bé, vam pillar pàl·lida, avui hem tornat a marxar a 7:30. Govern Vermell, one more time. Així que demà tots a les 5:30 en peu, cabrons. I res. Va plou, I demà plou, com allà. Premio. Així que res, espero estar-me enfocant a la cara com cada cop que gravo així, de moment més o menys. Ho he encertat. I res, saludeu tots, Tabalots. Hola. Hola. Apa, doncs res, anirem informant a veure què passa. Bueno, com que no vam fer l'arribar perquè estàvem molt petots, ho farem al marxar, perquè hem sabut pensar en arribar a fer el d'Estellers. Estella! Perfecte. Doncs ara fem el de Puente de la Reina. Puente de la Reina! Poro, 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 poro. Puente de la Reina! Poro, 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 poro. Puente de la Reina! És que eren masses iguales. Poro, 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 poro. Puente de la Reina! Poro, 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 poro. Xim, pum. Molt bé, Molt bé. Pues ja està, ja queda fet, amb dos parts, perquè sempre ja passarà molts cops en tot el reportatge que paro el mòbil, sense voler. Dit! Ja t'ho he dit! Ara, senyores i senyors, aquí tenim la porta del Doraemon, que porta directament a Logroño, però que fer-la servir seria fer trampa. L'altra teoria és que és la porta dels Monstros S.A., així que per això tampoc no ens hi acostem, no fora a casa, ens surt un lagarto que es transforma i es fa invisible i se'ns menja tots. Oh, una espècie de gat enorme de color blau i lila fucsia així està molt xulo i també faig una mica de por. Oh, un monstre amb un sol ull que bàsicament té la boca molt grossa i li cap un micro a la boca. Així que, senyors i senyors, seguirem endavant, sortirem de la porta màgica i continuem el nostre viatge! Que avui portem molt bon ritme i estem anant força bé. Apa, canvio. I el Sergi és corto, ahí dic. Bueno, senyores i senyors, avui és el gran dia, avui és un dia on tots ens intoxicarem. No us preocupa aquesta dona, sinó preocupa meva perquè estem cuinant uns fantàstics macarrons amb salsa de tomate. Iu! Molt bé, superguai. Res, estem bullint l'aigua, aquí pim-pam, i res, estem amb l'espàtula, doncs no, què vols que fem, no? Què cosites. Som uns comodons, cal dir que aquest any som molt comodons. Sí. I res, estàvem recordant just el moment de la cuina de la locura, vídeo, mireu-lo, la cuina de la locura. Intentem link. Que t'agafa. Una mica tard. Però bueno, sí, estem dinant, com veieu, una mica tard. Mira que hem arribat d'ara avui, però ens apalancant, ens hem hagut d'atxar, som comodones, però no ha passat res.
per allà dalt per on es puja, a les habitacions, segon pis, estem tots fets caldi i ens vas pujant allà en plan... Tio, cotugone. Jo primer, així que bueno, què farem? A continuar cuinant, a veure si a sort ja està bullint aigua. Aigua bullint! Encara no. I res, paciència i anar fent. Així que li fotrem xitxa. Xitxa, fuego, penal, sí, creu tot. Així que, fins la propera, en connexió. I si ens aconseguim, doncs ja la propera connexió serà des de l'hospital. ¿Dónde estás? Aquí. Heu vist quina espècie de condons ens van ficar? Una espècie de preservatiu que ens van ficar allí. És curiós. És de metge. I a la resta també. El loro, eh? El loro. Ala. No, espera, senyora, gràcies. It's you, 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 it's you. De Argentina para Estella. En propers capítols de la Ruta de la Cura... Ara sí, que anem a la Fuente del Vino! Ens plou i ens hem de disfressar de marcianos extraterrestres. I arribem al poble amb el nom més irònic de la història. No us el perdeu! Més enllà, un taulot de mort! No! Víctor! Per què és mort? Poses la càmera i tu allà amb el flotant. És el senglar rialler, però no riu. I no fa. Estos que están acá son todos chorizos estos. Son ladrones. Vinga,